Rèquid, visca el Rèquid, té un toc màgic que és fantàstic, que és tan flanjut i tan càndid, quan s'espera no t'espantis. Quina sort aquest obsequi, és el màgic conill Rèquid. Trucs màgics o màgics, sí. Mola el Rèquid, conill Rèquid, quina canya, m'acompanyeu, conill Rèquid, Rèquid. Rèquid, el conill màgic. Els cors de les tenebres. Mira, Rèquid, postals de Sant Valentí de les noies de la classe. Potser també de l'SK. Sí, totes tenen la febre del Jay. És molt contagiosa, saps? Ah, contagiosa? Doncs jo també dec tenir la febre del Jay. Oh, Jay meu, t'estimo moltíssim. Au, vinga, va, prou, ja està. Vols parar? Vols? Ai, pobre George Clark. Ningú li ha donat cap postal a ell. Em sap greu dir-ho, però per Nadal em va posar els calçotets per barret. Però et quedaven molt bé. No passaria res si rebés una sola postal. Rèquid, t'hauries de deixar que la naturalesa fes... Ta-ta-txan! Et presento el príncep dels enamorats de Chacabrac! El senyor de l'amor! El rei dels petonets! El noi globus! Encantat de conèixer-te. El teu servei! Escolta, noi globus, podries fer que alguna noia s'interessés per l'amic del Jay, el George Clark, perquè li regali una postal? Oh, i tant! Cap problema! En què havies pensat? Per exemple, aquest hidrant amb qui parles. Jay, per exemple, l'Alejandra, és aquella. Bufar i fer ampolles! Això farà que es torni boja per aquest noi! He tocat alguna cosa! A veure, qui me l'ha tirat? Nano, has tocat l'SK, ni tan sols t'hi has acostat. Sí, és que tinc un petit problema de vista. De debò? Rèquid, quedeu-vos tots dos aquí. Vaig aclarir les coses amb l'SK. Ei, George, hola. Vull dir... Ostres, tu sí que en saps de parlar. Anem a la cafeteria. És pura poesia. Jay, estàs bé? Bé, dius? Si no els separem de seguida, aniran junts al ball de final de curs. Es faran un petó, es casaran i jo me n'hauré d'anar de la ciutat per sempre més perquè no suportaré veure'ls junts. La veritat és que no sé si t'he entès. Escolta, noi globus, desfés aquest encanteri. Bufar i fer ampolles! L'únic que ha de fer és tocar l'SK amb un antincanteri. A veure, ara et faré unes quantes proves per determinar la gravetat del teu problema de vista. Quantes estrelles hi veus, aquí? No ho sé, però aquest gall d'indi rostit sembla deliciós. I ara quantes estrelles veus? Vinga, va, Jay, ja recuperarem l'SK. Ara passem a les ulleres. Ho hem d'arreglar de seguida. Emprova't aquestes. Fan massa por! I aquestes altres? Massa bonic tot. Què? Que són perfectes. Doncs vinga, anem a buscar l'SK i a desfer l'encanteri.
No em podré treure aquesta imatge del cap en tota la vida. No pateixis, Jay, que el noi Globus ara ho arreglarà tot. Ah, és guapíssima. I aleshores vaig treure les escombraries i me'n vaig anar al llit, em sembla. Ah, George, ets el noi més interessant de tot el món. Ah, què carai hi faig aquí amb tu? I es pot saber qui em tira globus d'aigua? Ara t'ho explico, SK. Ei, tu! Em sap greu, SK, com et... No! No, no, no! Noi Globus, això no està gens bé, sents? L'SK és la noia que vol el Jay. Que el Jay vol una noia? Doncs entesos. Això és de bojos! Ni tan sols ens podrem acostar a l'SK i al noi Globus amb aquesta colla de noies que ens van al darrere sense parar. Schmofton! Buhuhu! Vols que et demani una ambulància? Oh, genial. Escolta, George. No, escolta'm tu! Vull que totes les noies vagin darrere meu. Ja et pots espavilar a fer-ho realitat o el Nadal t'arribarà abans d'hora aquest any. Ah, és molt amable de part teva. Era una amenaça, Rekit. Ah, entesos! Doncs jo et diré, deixa el Jay en pau o et penso comprar un skateboard nou! Què et sembla? Tinc una idea, però primer ens hem de deixar anar tots. Espero que sigui bona. Vinga, no hi ha ningú. Preparat, George? Vull dir, Jay? Mireu-me tots, sisplau! Sóc el Jay Schmofton i m'agraden moltíssim els conills gegants! És extraordinari. No tenim gaire estona abans que aquelles noies vegin que persegueixen el George. I quan ho vegin, seran una multitud molt enfadada. Mira, Jay! Ei, tu! Treu-li les mans de sobre! En primer lloc, quines mans! En segon, maca la roba! Porti'ns un parell de batuts, sisplau, cambrer! S'ha acabat, espavilat! Vine aquí, tu i jo! El nano contra el globus! Toca el dos! Escolta, segur que lluitaràs per mi, oi? Sí? Sí, esclar! Vinga, a veure què saps fer! Sí, què penses fer? Tirar-nos globus plens d'aigua? La veritat és una idea molt bona. Com és que
tot s'ha tornat borrós. Oh, no crec que sigui res greu. Segurament deu ser alguna horrible malaltia de les ulleres. Tranquil, hem provat aquestes. Noi globus! Que no penses tornar? Corre! Toca aquesta bèstia horrible amb això! Què? S'ha acabat! Ja em començo a estar tipa que em tirin globus d'aigua al cap. Adéu, me'n vaig. D'això, o sigui que ja no estàs enamorada del noi globus, oi? Escolta, estàs molt estrany, Jay. Escolta, noi globus, gràcies per ajudar-nos. Sí, però segurament no hauríem hagut de començar a jugar amb tot això de l'amor, ja m'entens. Ho he d'admetre, l'amor fa por. Sense ressentiments? No, sense ressentiments. Tot i que hauries de fer una coseta abans d'anar-te'n. Ei, aquest no és el Jay. I això, en resum, és el que ha passat. Si això m'ho expliqués algú que no fóssiu tu i el Rèquit, diria que s'ha tornat boig. Només una pregunta. Si el Rèquit s'han passat tota l'aigua d'aquells globus, com és que no li ha passat res? No trobeu que el George és una monada?